Sabeu què va succeir? Era un dels dies més importants de la nostra història. Més de 8.000 homes venien per mar i per terra 6.000 més. Tots soldats meus, tots patriotes voluntaris. Anglesos, holandesos, austríacs, tots disposats al combat. Preparats per foragitar d'un cop per sempre el Borbó. Maleït sia. Capità, el desembarcament s'ha completat amb èxit. I les tropes que venien per terra d'arreu de Catalunya són totes aquí. Jo vaig arribar per terra amb el meu capità, Josep Moragues. Estaven complint amb el nostre pacte, el pacte que havien signat a Gènova, amb totes les tropes que tenien que desembarcar a Catalunya, a la platja de Montgat. Demà serà un dia dur. El castell de Montjuïc no és una plaça fàcil a veure. Tothom esmolar les armes! De cop i volta em trobo a un parell de... Què feu tots aquí? Tu, que sembles el capo d'aquesta colla de catalans, qui coi ets? En ple desembarc va venir una gent de la contrada, una gent molt estranya, per cert. Estàvem allà a la platja, no?, que hi havia tot això dels barcos i dels nedadors i tota la pesca. Qui ets tu? Un pescador de la contrada? Un pescador? I de cop i volta, quan acaba l'assumpte, ens trobem allà una penya vestida de pirates del Caribe amb unes trabucos. És el capità Josep Moragues, fill de Sant Hilari de Sacalm. Hem vingut fins aquí per prendre Barcelona i fer fora el Borbó. I ho van aconseguir. Van conquerir Barcelona. Jordi, de què van aquests? No sé, tia, has vist quin munt de gent? He sentit el que deien, és com si vinguessin d'un altre temps. Veure aquells dos tios d'aquella manera vestits estava flipant. Som el 22 d'agost de 1705 i fot el camp que molt em costa no tallar-te el cap aquí mateix. I és que anaven en sèrio. Ens comencen a explicar no sé quin coi d'història que som el 2013. Nosaltres som el seu futur, Vostès venen del passat. Bruixots. La qüestió és que eren dos tios, un encara. Així tan guapot i tan al tot. Però és que hi havia un altre que era un flipat. Compte amb el que feu, bruixots! Un moment, sisplau, No sé, Vasallà o alguna així, era un flipat. Jaume Vasallà. A veure si ens aclarim de qui són aquesta panda, Tens cobertura a la tablet? Simplement tenia ganes de llegir i explicar-los a aquesta gent el que havien fet i el que els hi passaria. Deien podia preveure el futur. Josep Moragues. El Moragues de la Caixa no. Gran capità Josep Moragues. Li vam ensenyar aquesta fotografia. Devia al·lucinar perquè no s'assembla gens amb ell. Mire, a vostè, capità, el passaran de coronel a general de batalla i governador de la fortalesa de Castellciutat, a defensar la frontera dels francesos. L'home, super ficat a la moguda aquesta d'alliberar Catalunya. Recuperar la llibertat del nostre poble, lluitant contra el francès. Allà s'enrotlla amb una tia de prop de Sort i es casa amb ella. Magdalena de Giral, senyora de Brasui, diu aquí. Miri, no l'ensenyo la foto perquè la que surt al Google no es veu gaire bé i encara menys amb la merda de cobertura que tenim, però si se la va lligar segur que era molt maca. I tant que sóc maca, pescador. O no t'ho sembla així? De cop i volta ens apareixen dos fantasmes. Allà al mig apareix un fantasma d'una dona que diu no, jo sóc la dona del sèrio. Magdalena. No oblidaré ni el seu portant ni el seu nom. Es creia la més guapa del món, em va fer una ràbia que tots la miressin. Vaig despertar l'Elisenda, crec que la vaig despertar massa de sobte. Sí, encara no sé ben bé on soc. I ens vam presentar a la platja de Montgat, on va ser el desembarcament del meu general. Mira, no sé si cagar-me de por o seguir-los el rotllo, perquè estic que no m'aclaro. Resulta que l'home aquest després el mataven. Em vaig enamorar d'ell perquè era valent i bona persona. Quan em va dir que tornava a la lluita, li vaig preparar les coses i el vaig deixar marxar, però cada dia li resava a la Verge perquè me'l protegís. Perquè la Magdalena va passar molt malament en aquella època. Ara ric, però... Se'n va a la guerra, li prepares les coses i que se'n vagi a la guerra. Torna, el cuides, el cures de les ferides i que se'n torni a la guerra. La veritat és que va predir un futur no molt agradable. Només de pensar tot el que haurà de passar. Sí, però al final els donen... Bé, de fet, ens donen pel cul a tots.
Prou, amb tantes desgràcies i amb tanta por. El passat és història i no la podem canviar. Però el futur només depèn de nosaltres. Demà conquerirem Barcelona. Després potser perdem. Ens humillaran i ens arrossegaran per terra, però tornarem a lluitar. Vosaltres, que sou un poble de mar, sabreu que una onada no trenca la pell. Ho fan moltes onades, una darrere de l'altra, colpejant-la de forma incansable. Demà conquerirem Barcelona i tot Catalunya. I un dia, serem lliures! Lliures! Sant Jordi!